Falles completament ecològiques amb segell multidisciplinari de la Universitat Politècnica de València. Enguany, alumnes i professors de Belles Arts han col·laborat en la construcció dels monuments amb la participació també d'un arquitecte. Amb el lema Ouroboro, s'al·ludix al peix que es mossega la cua, l'etern retorn i repetició de les coses. S'ha representat amb una esfera geodèsica que alberga una capella. Una capella sense vincular-ho a cap religió i al mateix temps a totes, no? Va haver un ídol ahí dins i com a petició de la comissió volia que parlàrem de la Guerra de les Galàxies. Però clar, anem a ridiculitzar una miqueta el tema de la Guerra de les Galàxies com a ídols. Aspectes escatològics, absurds, amb un surrealisme faller que es veu en les figures realitzades per estudiants de la Facultat de Belles Arts de la UPB. La construcció de la falla es basa en conceptes arquitectònics. Solo hay, digamos, 15 gajos que componen toda la estructura, que son iguales. Dentro de esos 15 gajos son dos triángulos distintos y los listones que configuran la estructura, solo hay 6 tipos de listones. Lo único que hay que cortar muy bien para que luego encajen en este nudo de encuentro molinete tan característico de la falla que hemos querido precisamente que se vea. La pell de fusta ranurada ofereix una visió de la falla completament diferent de dia i de nit. Una volta construïda l'estructura, els caragols s'han substituït per espàrrecs de fusta. Pel que fa a la falla infantil, s'ha buscat diversió, però amb una subtil crítica del problema de l'emigració al Mediterrani. Està tratat d'una forma molt sutil el tema de l'èxode, un tema acuciant, que el tenim ahí tot el dia, que tot el dia el veiem en el telediari, i és una peixera, és com una gàbia, és al mateix temps el tancament del Mediterrani, tots els peixos en la mateixa direcció, tots els peixos iguals i al mateix temps diferents. 300 peixos de fusta que els xiquets poden manejar. De madera, como si fuera una pecera con peces, y se va a poder entrar dentro y por dentro podremos girar los peces y ponerlos de distinta forma. A mí lo que más me apetece es la mascleta. La diversió i la festa estan assegurades. Si no pots acostar-t'hi, pots seguir la festa fins a la crema per la càmera connectada a la pàgina web de la UPB.